Bé, per nosaltres, per Puma, és un privilegi, és un honor poder-vos acompanyar a una inauguració com dia d'avui en aquestes instal·lacions. Segur que és un moment històric també pel club tenir la primera ciutat esportiva de la història. Poder vincular el nostre nom i la nostra marca en aquestes instal·lacions doncs, també forma part també del trajecte que estem fent amb vosaltres, que va començar fa 5 anys amb el primer equip a segona divisió. Però en aquell moment ja vèiem que el projecte tenia un ADN, una energia especial i ens ha permès, crec que des del compartir molts valors i compartir la manera de fer i de mirar el trajecte, doncs fer el trajecte junts i veure com any rere any el club i el primer equip han anat creixent, han anat superant qualsevol expectativa que haguéssim pogut imaginar i per nosaltres forma part importantíssima de la nostra estratègia global, vinculants amb el Girona Futbol Club, per poder seguir dient Forever Faster des de la nostra banda i Forever Dreaming amb el Girona i per molts anys. Bé, és un orgull que la Girona Futbol Academy Vallpuma sigui una realitat. Com tots sabem, el nostre equip ja porta entrenant tot el que és la pretemporada i aquest principi de temporada. Era un projecte de futur i estratègic per al Girona i enteníem que Puma ens podia acompanyar en aquest viatge. Puma ho està amb nosaltres des de segona divisió, ens ha acompanyat en tots aquests moments una mica difícils al principi i molt bons al final, i entenem que ens seguirà ajudant a créixer i fer un club més fort. Només ens queda donar-li les gràcies i agrair que vulguin formar part d'aquest viatge que encara queda camí per recórrer i esperem que sigui exitós com ha sigut fins ara.